Avui a Caminant per Catalunya us proposem una sortida per conèixer la Batalla del Toix. Recordarem els escenaris d'aquesta tercera guerra carlina, tot gaudint del paisatge i la natura. Ens desplacem a la comarca de la Garrotxa. El punt de sortida el trobem en el terme de Montagut i Oix. Sortirem des del coll de Camporiol, on vàrem acabar la primera etapa. Pujarem fins al Puig Gavarrós. Enfilarem per la carena de la Serra del Toix. Baixarem cap a Can Malcasat i per la costa arribarem fins a Can Bondanci. Farem un recorregut de poc més de 10 quilòmetres. Necessitarem unes 4 hores. No té cap dificultat. I superarem un desnivell de 280 metres. Comencem una nova excursió i ho fem a Montagut i Oix. El punt de partida és el coll de Can Puriol, a la carretera d'Oix. Ens posem en marxa i ho fem travessant la carretera per enfilar aquest sender. Comencem amb una mica de pujada. Al cap de pocs metres podem gaudir de la primera panoràmica. A la dreta hi veiem el Pic de les Bruixes, però també observem el Bestracà. I si ens hi fixem bé, també podem veure la Casa del Parer i el Castell d'Oix. El més bonic de sortir a primera hora és poder gaudir d'aquesta sortida de sol, amb els colors tarongosos. Seguim per aquest paisatge, que només amb els colors ja enamora. Anem decidits a descobrir els espais de la Batalla del Toix. La veritat és que avui, ja veureu, són els escenaris de la batalla i explicarem una miqueta els fets que van passar aquí dalt el 14 de març de 1874. La veritat és que la Batalla del Toix va ser una batalla molt important. Aquí a Catalunya no tenim gaires llocs on es pugui recrear aquests fets militars. Per exemple, als Estats Units és molt conegut certs llocs de batalla durant la Guerra de Secessió que es poden anar a visitar. No? Nosaltres, aquí en petit, intentarem fer el mateix. Des d'aquest punt el virem al Puig Gavarró, lloc on, segons expliquen, van començar els trets. I fixeu-vos quina imatge més bonica del Costa Bona. La neu s'ha convertit en un mantell blanc idíl·lic a la zona. Seguim amb la ruta i ho fem per aquest camí, que anem fent a bon ritme, descobrint aquest indret. La ruta ens proveeix d'aquests petits miradors des d'on veiem l'antena de dalt de la muntanya del Cos, on hi ha una torre de defensa i el santuari. Bé, estem arribant ja al punt on va començar la Batalla del Toix, que és aquí dalt, un cim que es diu Puig Gavarrós. En tot cas, cal explicar una miqueta, diguem-ne, com estaven posades les tropes, tant les governamentals, que eren republicanes, com els carolins. La veritat és que els 2.500 soldats governamentals que van sortir de Tortellà, esclar, amb tot aquest recorregut fins aquí, que són quasi 16 quilòmetres, això va ser un camí interminable, no? Penseu que 2.500 persones, quasi en fila índia, doncs ocupen molts quilòmetres. A més, hem de pensar que portaven quasi 70 cavalls i mules, o sigui que déu-n'hi-do el volum que feia la tropa, no? Bé, la veritat és que quan van arribar aquí, més enllà de cansats, per darrere d'ells els anava seguint una partida carlina que els anava vigilant i es anava parant quan ells esperaven, no?
Quan van arribar aquí, per tant, tota la tropa estava molt, molt deslligada, molt poc compactada, i, diguem-ne, els primers soldats que es tenien que enfrontar amb els carlins, doncs, eren molt pocs, perquè els altres anaven arribant de mica en mica, no? La veritat és que això va ser un factor determinant per a la batalla. La veritat és que el nivell d'organització dels carlins sempre era molt baix, però en canvi ells dominaven dues coses importantíssimes. Per exemple, totes les serres aquestes que tenquen Castellfollit i Olot, ells estaven en els llocs alts i, per tant, dominaven el terreny. I, a més, una altra cosa molt important, ells coneixien molt bé el territori. Els governamentals, com que tenien voluntaris de Tortellà, no és que el desconeixessin, però, en tot cas, els carlins sempre han set els amos del territori. Seguim el recorregut que ens hem proposat per aquest camí que transcorre per boscos d'Alzines. Per l'itinerari tornem a veure la piràmide del Barstracà i Santa Bàrbara de Pruneres. També albirem les crestes del Ferran i el seu cim, un punt del país on ja hi hem passat. No ens entretenim més i continuem seguint aquest camí i anem buscant un petit sender que ens deixi pujar fins a dalt del Gavarró. No obstant això, tota la zona està molt espessa de vegetació. Al cap d'uns minuts trobem un petit espai net pel qual decidim enfilar-nos. Hem d'anar a buscar les petites zones que ens permeten passar. La llum entra per aquest bosc atapeït de pins. Ens aturem un moment per poder-nos situar al punt de la batalla. La tropa tenia que fer aquest camí cap aquí, no? Però quan van arribar aquí van trobar un pilot de carlins aquí dalt posats, que els quals anaven tirotejant. I els tios, doncs, què van fer? Pujar a treure'ls d'aquí, no? I els carlins se'n van anar al Toix. I què van fer els governamentals? Anar a treure'ls una altra vegada. I quan van estar aquí ja els van tenir. Ja d'això. I nosaltres estem? Nosaltres estem aquí. Just aquí. Altures de Puig Gavarrós. El cim està plegat de vegetació i poques vistes podem veure-hi. La veritat és que avui aquest paisatge està molt ple, molt emboscat. Fins i tot es veu una zona que fins i tot hi devia haver-hi feixes de conreu. En tot cas, aquí dalt els carlins s'hi van posar i mentre les tropes passaven per sota pel camí que hem anat fent nosaltres, des d'aquí dalt els van començar a disparar. Els liberals, això era més o menys cap a entre una i dues de la tarda, es van haver que reagrupar perquè anaven molt esfilagarsats i van desallotjar els carlins que estaven situats aquí dalt. Aquests carlins d'aquí se'n van anar cap a la Serra del Toix i cap a la Vall d'en Bat. I una vegada arribats aquí, els liberals, doncs, bueno, ja tornaven a dominar aquesta altura i el que van haver de fer és anar a dominar l'altura que tenim a davant, que és la Serra del Toix, no? Aquí es va congriar una miqueta el fet de la batalla, perquè mentre els liberals van estar desallotjant els carlins d'aquí de Puig Gavarrós, que hi van estar-hi més o menys una hora, totes les tropes carlines que estaven a la zona de Batet i de Castellfollit van poder pujar cap aquí per ocupar la columna liberal. Hem de pensar que, esclar, 2.500 homes i 70 muls i cavalls, això devia ser una fila molt llarga que costava molt de reagrupar. Els soldats sempre anaven millor armats, però la veritat és que, esclar, com que anaven tan quasi en fila índia, doncs costava molt de reagrupar-los per poder avançar. Com veieu, Puig Gavarrós, que és un cim modest, té 669 metres, és un cim important dintre d'aquesta batalla del Toix. De lluny observem aquesta ovella, mentre també ens detenim a veure el punt de la batalla.
Les vistes des del cim, tot i ser modest en altura, són magnífiques. Veiem, per exemple, la Serra del Toix. I tornem a fer camí mentre albirem el Mont Petit. Els nostres excursionistes sempre aprofiten petites parades per fixar bé la ruta. Passem pel Coll de Rodoreda. El camí per on anem és de molt bon caminar, per això anem a bon ritme. Les petites balconades ens permeten anar fruint de les vistes amb cims emblemàtics de la zona. També comencem a distingir la Vila d'Oix a l'Alta Garrotxa. El verd tenyeix la zona amb la força de la natura com a comú denominador. I aprofitem aquest petit punt on toca el sol per menjar. Però de seguida ens posem en marxa. Com veieu, el sender comença a estar una mica més en pendent. Ens tornem a situar mapa en mà. Avui són en Toni, el Joan i la Pilar els que porten la batuta. I no podem deixar aquest punt sense observar la muntanya del Canigó, que domina els Pirineus Orientals com si fos un veritable sentinella. També el virem Oix i el seu castell. Ara deixem la pista i hem trencat a l'esquerra per fer tota la carena de la Serra del Toix. Tornem a veure el Mont Petit mentre anem fent el cim. Ja ho veieu, que anem tot el camí parlant i comentant la jugada, que l'excursionisme també es tracta d'això. El paisatge és més feréstec mentre que arenegem aquesta serra. De mica en mica anem pujant els metres, fins a arribar a aquesta balconada des d'on veiem el Puigsacalm. Bé, estem ben bé quasi en el cim de la Serra del Toix, que va donar nom a aquesta batalla que avui hem estat resseguint els principals escenaris. La veritat és que aquesta serra fa com uns tres cims seguits. Hi ha un camí molt maco que va seguir la carena, per tant, és important d'utilitzar-lo. Aquí dalt hi va haver el moment culminant de la batalla. Els carlins, una vegada van ser desallotjats de Puiggavarrós, van vindre cap aquí i van continuar disparant sobre les tropes que passaven per la pista en direcció a Toralles. Els soldats es van veure obligats una altra vegada a pujar fins aquí dalt, a treure els carlins, i aquí és on ells van perdre una miqueta al nord, perquè, esclar, ells tenien que anar cap a Toralles, i com van ser aquí dalt, es van començar a trobar de que els carlins anaven pujant des de Castellfollit i des de la carretera de la Riera de la Carrera, i, diguem-ne, es van haver que parar a intentar salvar-los. La veritat és que aquí va passar un dels fets més rellevants de la batalla, que és que quan els canons que portava el grup militar governamental es van posicionar aquí i van començar a disparar contra els carlins. La veritat és que no els van aconseguir parar. És més, els carlins van agafar els tres canons, van matar els oficials que els manaven, i aquest oficial després va rebre fins i tot una medalla pel valor, a pesar de que hi va deixar la pell, no? Bé, aquí es va, diguem-ne, convertir ja la batalla en una sèrie d'episodis desconnectats. Les tropes governamentals ja no formaven un grup compacte. Alguns van anar ja en direcció cap a Olot. Com que anaven tan esfilagarsats per tot el camí, ja no hi havia comandaments que els fessin anar tots a una, i per tant aquí, diguem-ne, es va, diguem-ne, guanyar la batalla, no? Aquí dalt, al cim de la Serra del Toix. Deixem aquest cim i observem la Torre del Canadell, bastida durant les guerres carlines. Durant la batalla és on es va establir l'estat major d'en Savalls, el comandant de les tropes carlines. Fem una petita pausa per agafar forces fins al final de la nostra excursió. Durant el recorregut només veiem alzines. Des d'aquest punt tenim vistes fins a les cases del Puig, el Prat, el Soler, el Vilar i Santa Maria de Castellà, que des d'on som no la podem veure. Tot plegat forma part de la vall de Castellà. Observem Cabrera, el Pla de Llats i la Serra de Llancers.
també el virem al Puigsacalm. La Pilar Notre aprofita l'ocasió per gaudir d'aquesta magnífica panoràmica de la vall del Castellà. I també veiem el Coll de Carrera. I com no podia ser d'altra manera, Serra Cavallera, el Taga i Sant Amant, muntanyes emblemàtiques del Ripollès. Ara ja baixant, observant cada pas que ens ofereix la natura. Al costat del camí veiem aquesta bassa. Segurament hi devia haver bestiar a la zona. I anem fent camí per aquest indret espès i herbat. Just a l'esquerra del camí trobem una plaça carbonera. La Pilar ens ho ensenya amb detall. En aquest punt albirem un paisatge extraordinari. La Pilar recull una cinta enganxada en un arbre i és que per gaudir de la natura el més important és no malmetre-la. Anem fent camí, sense dilacions, per aquest petit sender que se'ns obre enmig de la muntanya. No desaprofitem l'ocasió per veure el santuari dels munts, el cim més alt que veiem a l'esquerra. Bé, com ja he explicat a l'altra intervenció, aquí dalt a la Batalla del Toix, aquí dalt a la serra, la veritat és que ja tot es va convertir en un gran desori. La veritat és que els carolins ho van tindre fàcil, van poder, diguem-ne, anar eliminant grups de tropa. El grup més nombrós de la tropa, que eren uns 1.500 homes, que eren els que anaven a davant dels matxos i d'això, aquests, junt amb l'estat major d'Eduard Noubiles, van ser encerclats aquí mateix abans de creuar la riera de Castellà i, per tant, van ser fets presoners. La veritat és que hi ha com una espècie de llegenda que diu que les tropes governamentals van ser traicionades. Jo no crec que fos aquest el motiu bàsic. La veritat és que les tropes governamentals van cometre un greu error, que és no fer una acció combinada entre les tropes de Girona, que tenia el Noubiles, i les tropes de Barcelona, que si haguessin vingut des de Vic per al Grau d'Olot cap a Olot, esclar, es haguessin trobat els carlins entre dues forces i segurament s'haguessin sortit. No? En tot cas, això no va passar perquè les tropes van arribar a Vic, les tropes de Barcelona, el dia després de la derrota, i per tant tot el pilot de soldats que es van anar rendint va ser molt considerable. Bé, com veieu, és una batalla de les... A vegades diuen, les guerres carlines sempre es parla d'accions, de batusses. La veritat és que aquesta va ser una batalla amb tota la regla, diguem-ne, no? Les forces d'un i de l'altre bando pensem que eren bastant considerables, 2.500, 3.000, 4.000 persones, o sigui que déu-n'hi-do el combat. En tot cas, morts i ferits n'hi va haver pocs, en aquella època les armes no tenien encara prou força per matar molta gent de cop, però bueno, estem davant d'una de les batalles més importants de la Tercera Guerra Carlina, segurament amb la Batalla d'Alpens. L'excursió d'avui és vella en història, però sobretot en paisatge. Seguim el mateix camí que no té pèrdua. Arribem al Coll d'Oliva Giberta. Aquí se'ns obre una mica el paisatge, a diferència de tot el recorregut. Les pluges dels últims dies es deixen notar al terra. Aquesta zona és de més bon caminar, amb un trajecte molt més ample. I aquí, la Casa d'Oliva Giberta, una casa de turisme rural. Al fons, el Coma Negre. Les Bruixes. I Sant Marc. A mig del camí trobem aquesta zona, si més no curiosa. I una mica més enllà, aquesta construcció de la qual només en queden les restes. És Cal Malcasat. Enfilem els últims compassos d'aquesta excursió, completament en descens. Aquesta zona ja és un bosc completament de pins i, definitivament, ja arribem a la zona més baixa del recorregut. Veiem la Serra Alta i, a sota, Sant Eudald de Jou. Bé, la Batalla del Toix va tindre uns epílegs una mica tràgics, perquè diversos dies després de la batalla, el Savalls va fer fusellar tots els voluntaris de Tortellà i de Besalú que havia capturat i
el juliol del 74 va matar quasi 200 carrabiners i soldats entre Llers i les Caramelles al costat de Sant Joan de les Abadeses. O sigui, com veieu, la batalla del Toix fins i tot té un acabament realment tràgic i horrorós. Jo crec que fins i tot per aquest fet és interessant que haguem fet aquest esforç d'intentar rememorar aquesta batalla que va tindre tanta importància a la història de la Tercera Guerra Carlina. En tot cas, l'excursió ens ha permès disfrutar d'una part de la Garrotxa que moltes vegades no s'hi passa sovint, ni és lloc habitual dels excursionistes, que són, per exemple, Planes Lloses, Santa Bàrbara de Pruneres, tota la serra del Toix que avui hem fet. Són llocs que val la pena de veure i de visitar. Agafem ja la carretera per arribar al nostre punt de sortida. Passem pel costat del torrent de Sant Eudald i el d'Oliva Giberta. I en aquest punt hi trobem el junyent d'aquests dos torrents. Arribem al nostre punt de sortida, Can Bondància. Us esperem en el pròxim programa, on seguirem descobrint altres indrets del nostre país. Serà, com sempre, tot caminant per Catalunya.